Pues el projecte consisteix en... Té dues fases. La primera fase és una fase de comercialització de composites, fibra de carbono, fibra de vidre i Kevlar. I la segona fase, a partir d'ahí, ja és una fase de fabricació i el projecte el que busca és cobrir necessitats que avui en dia en un mercat tan emergent no és això. La idea sorgeix mentre treballava en la empresa en la que treballava, buscant nous materials, nous projectes, algun que es diferenciar-se, i vaig descobrir aquests tipus de materials que es podien fer en tela, que tenien un teixit no molt complex, però que sí tenien unes característiques molt interessants i tenien un mercat molt gran per abastir i que encara no està explotat. El material és fibra de carbono, sobretot, fibra de vidre, que és més conegut, i Kevlar. El públic objectiu són les pimes, sobretot les pimes, perquè no estan lo suficientment cuidades en quant a abasteciment. Cuidar aixes pimes, el mercat no tenen pràcticament abasteciment, necessiten comprar a multinacionals molt grans i les multinacionals molt grans tenen altres clients com Airbus, certes empreses que utilitzen molt aquest material, i per a donar-los aquestes pimes necessiten, diguem, molt de temps, moltes negociacions, perquè primer tenen altres prioritats. Doncs el Premi de la Mancomunitat suposa per a mi el primer, saber que les teves idees tenen algun valor, no es queden soles en idees, i després pues, li donar una repercussió al meu projecte.